Hola a tothom! En aquest vídeo d'avui aprendrem a conjugar el verb anar. És un verb irregular i és un dels més utilitzats en català. Anem a presentar els diferents temps verbals i després anirem un per un. El present seria jo vaig, tu vas, ell, ella o vostè va, nosaltres anem, vosaltres aneu, ells, elles o vostès van. El pretèrit perfet seria jo he anat, tu has anat, ell, ella o vostè ha anat, nosaltres hem anat, vosaltres heu anat, ells, elles o vostès han anat. El perifràstic seria jo vaig anar, tu vas anar, ell, ella o vostè va anar, nosaltres vam anar, vosaltres vau anar, ells, elles o vostès van anar. I el futur seria jo aniré, tu aniràs, ell, ella o vostè anirà, nosaltres anirem, vosaltres anireu, ells, elles o vostès aniran. Ara anem un per un. Comencem pel present. Es fa servir amb expressions com ara, cada dia, sovint, normalment, aquesta tarda, en valor de futur. I es conjuga de la següent forma. Jo vaig, tu vas, ell, ella o vostè va, nosaltres anem, vosaltres aneu, ells, elles o vostès van. Anem a veure uns exemples, així serà més senzill. Vaig a dinar a un restaurant. La nena va a natació. La meva mare i jo anem d'excursió. Tu vas de viatge. Vosaltres aneu al parc d'atraccions. La Rosa i en Pep van a la platja. Ara, partint d'aquests exemples, pots practicar tu. Pots construir frases amb el present. Anem a veure el pretèrit perfet. S'utilitza amb accions passades en temps recent, és a dir, fa poc, avui, aquesta setmana, aquest mes, fa 10 minuts, fa una estona. És un passat que connecta amb el present i es conjuga així. Jo he anat, tu has anat, ell, ella o vostè ha anat, nosaltres hem anat, vosaltres heu anat, ells, elles o vostès han anat. Anem a veure uns exemples. Al matí hem anat a comprar. El meu pare ha anat al poble. Fa 10 minuts he anat al mecànic. Aquesta setmana he anat al cinema. Avui no heu anat a classe. Ara et toca a tu. Anem a veure el perifràstic. S'utilitza per parlar d'accions passades i acabades en un temps no recent. Generalment, ahir, l'any passat, la setmana passada, fa temps. El conjuguem així. Jo vaig anar. Tu vas anar. Ell, ella o vostè va anar. Nosaltres vam anar. Vosaltres vau anar. Ells, elles o vostès van anar. Anem a veure exemples de frases. Ahir vaig anar a casa teva. L'any passat el meu germà va anar a esquiar. El mes passat vam anar a Sevilla.
Fa 20 anys vaig anar a Cuba. Fa un any que vau anar a la festa d'estudiants. Ara practica tu. I, finalment, anem a veure el futur. Indica una acció que no ha passat encara i s'utilitza amb expressions de temps com demà, demà passat, la setmana que ve, el mes que ve, l'any que ve, d'aquí una hora, aviat, pròximament, i el conjuguem així. Jo aniré. Tu aniràs. Ell, ella o vostè anirà. Nosaltres anirem. Vosaltres anireu. Ells, elles o vostès aniran. Anem a veure uns exemples. Demà aniré a comprar quan acabi de treballar. L'any vinent anirem de viatge a Roma. La setmana que ve aniràs al metge. D'aquí a 2 anys, la Marta anirà a la universitat. En 3 setmanes anirem de vacances. Amb aquests exemples pots practicar tu a construir frases amb el futur. Recorda que si t'ha agradat i vols practicar, tenim molts més exercicis amb les solucions a profedecatalà.com. Ens veiem a dins. Adeu!